Adișați a totes e a tuts. Aquest cop que sui au betmii de la Magrana, que cerchi Cap Bertu, ne compreni pas, so che me la o che mappa, che bo envia in America du Nord. Non sui pas du costat de l'Atlantica. Non sei pas, framu, che spareș che ha dus Cap Bertus en lo mondo, che de non pas crede che. Bon, che vau tornar a començar, dabla meu o che mappa. Cap Bertu. Cap Bertu, Cascugna! Oh, che sono arrivato con cau! Che all'estaccata, au bedmiei della Magrana, ero pla. Per contro, che cau pronuncia Cap Bertu e non pas Cap Breton alla bretone o all'inglese, che Cap Bertu des plus segles. Della Gascogna in là, che partin usarrot de navigatus e de pescaires, que andaven pescar las balenes dins el Cap Breton de las Américas. Eu que hem descobert les Amèriques i el Canadà abans el Cristòf Colom. Non ha pas res. Per què l'aigua m'hi fonçada serà? Que vau cargar aquest callau dabla meu o que mapa? Que vam anar a veure sus plaça. 50 metres, 150 metres, 3.500 metres de pregunto. Aquí ho debat que hi ha un correder verdader, tan gran com el canyon de Colorado. Que hi ha aquest camí que segueixen les balenes a l'entrada del golf de Cap Bertu, dins a Santander, en Espanya, abans de traucar tot dret l'Atlàntic. Per io, que són ells que han descobert l'Amèrica per mi. Bom, que avete comprès? A Cap Bertu n'hi ha pas anat cap, Bretus tampoc, més que hi ha un guf unit d'orques, de balenes i de daufís. És tot ser més lunga, l'estacada, que les podrem anar a veure directament.